Els arbres són font de vida i la mantenen. Sense els arbres, la vida no seria possible tal com la coneixem. La massa arbòria del planeta produeix gran part de l'oxigen de l'atmosfera i acumula i fixa altra gran part del CO2. Els arbres ens donen fruita, llenya, fusta, ombra, salut. Els arbres són els organismes vius més longeus. Les grans sequoies americanes són mil·lenàries i la nostra modesta i casolana olivera arriba a viure centenars d'anys. Si hi ha un arbre que representa millor que cap altre la mediterraneïtat, eixa és l'olivera. És l'arbre que representa la cultura mediterrània d'una manera íntima, intensa. Perquè la cultura mediterrània és, sobretot, haver enllaçat fantàsticament bé el que és el món natural antic amb el que són les necessitats, la sapiència acumulada, els usos. Això ha acabat fent la millor síntesi de totes en l'olivera. Els valencians no entendríem un paisatge sense arbres. Els arbres han estat una font de riquesa dels nostres camps i d'ells n'estan plens des de ben antic oliveres, garrofers, figueres, ametlers, palmeres. La nostra primera industrialització fou gràcies a la morera. Amb les seues fulles proporcionava el menjar dels cucs de seda. Més endavant, els cítrics i a hores d'ara el conreu de molts arbres segueixen sent la major font de riquesa dels nostres camps. Tarongers, llimeres, cirerers, presseguers, nyesprers, pruneres, magraners i més modernament, albocaters, fruita que ara està de moda. Totes les plantes, tots els arbres, tenen els seus marges ecològics. Aquests marges que li permeten traure el millor de si, però que fora d'aquests marges la planta ja no viu com hauria de viure, i aquells que volen obtindre algun rendiment del fruit també es queden despagats de veure que allò no va avant. L'alvocat és una planta tropical, es troba així a Callosa d'en Sarrià, trobo algo així com el seu límit agroecològic, el seu límit agroclimàtic. Fora d'ací ja seria molt difícil que la planta tirara endavant. Però clar, estar en el límit representa haver d'invertir moltíssim en investigació per a saber quins són justament aquests límits tan fins que permeten que la planta tiri endavant o no. A banda del camp, els arbres també configuren el paisatge de les ciutats i caracteritzen llocs significats d'elles. La Glorieta de València i els seus grans ficus, l'impressionant i sorprenent carrer del Marquès de Campo de Dénia amb els seus plàtans d'ombra. Hi ha arbres, els noms dels quals ens sorprenen, perquè els noms diuen coses o volen dir, en molts casos. El plàtan és un d'aquests arbres que té un nom curiós, perquè ens remet tant a l'arbre com una fruita que estem habituats a prendre, a pelar parsimoniosament i a tastar. La raó del que sigui el mateix nom és que en els dos casos se desprenen plaques, perquè la paraula plàtan remet a placa. Platós, en grec, indica això, una placa. L'Albereda de Xàtiva i tants jardins, glorietes i carrers de tot arreu. Arbres coneguts, desconeguts, autòctons, forans, importats, duts. Arbres exòtics, arbres decoratius, arbres grans, arbres xicotets, tots ells amables, amb fulles, amb ombra acollidora. I aixina vivim nosaltres, a redós dels arbres.